Bikini, com ja fa uns quants anyets, i va ser el dimecres de l'altra setmana. Veiem-ho. Un any més, la Sala Bikini de Barcelona va ser l'escenari del lliurament de premis de la revista Enderroc. El passat dimecres, dia 7 de març, la Plana Major de la Música en Català va congregar-se en aquest recinte per tal de lliurar, recollir o simplement assistir en aquest esdeveniment social. A diferència d'altres edicions, en què només es duia a terme un concert sencer per cloure l'acte, van dur-se a terme un seguit de mini-actuacions al llarg de la vetllada, intercalades entre els diversos lliuraments i parlaments. Pau i Jordi van ser els primers en sortir a l'escenari. Pomada, l'Axan Busto, Pep Blai i Jaume Sisa també van interpretar un parell de cançons en directe. Ara ho repassarem uns quants dels qui van participar-hi recollint premis. Els qui més en van aconseguir van ser els vendrellencs l'Axan Busto, els quals van fer-se'n amb una bona part dins la categoria pop-rock, millor grup de l'any i millor disc, millor cançó i millor videoclip pel Llença't. El guitarra Cristian Montenegro li va tocar també ser portaveu de la formació. Ens havien de repartir els parlaments, no? I hem fet una mica sort i mira, m'ha tocat a mi. Una vegada en la vida. Què tal això de recollir els premis? Home, nosaltres ens ha fet molta il·lusió. És la primera vegada que recollim tants premis i més sent la majoria de premis populars de votació popular, no? Estem molt contents i a més ens hem passat molt bé tocant i la gent ens ha acollit collonot. Per la constància, el Premi de la Crítica és una mica surrealista, però tots els altres tenen molt valor perquè els ha votat el públic, la gent que ve als nostres concerts, el qual ens omple molt de joia i ens posa tots molt cofolls. Jo sempre he pensat que no, però és el primer cop que ens els donen, els de l'Enderroc, i ens fa contents, què vols que et digui, tu? I com a millor sala, com no podia ser d'una altra manera, va recollir el premi les relacions públiques de la Sala Bikini, la Sandra Hernández. I esclar, en l'apartat de millor programa de televisió, com que encara només es donen premis als primers classificats, la Totbat es va quedar entre el públic mirant com el Bruno de l'Sputnik recollia el premi. Això sí, que consti que ja vam començar a moure'ns perquè l'any que ve es reconegui la tasca dels segons classificats. Què caram? Això dels semifinalistes o dels finalistes sempre és un problema. Ja ho sé que a Canal Reus sempre esteu en allà a punt, no? Però això vol dir que la gent us segueix, que la gent creu molt també en la vostra proposta i que teniu un públic fidel. Entre el públic vam poder trobar dos exemples d'aquest públic tan fidel que ens vota o com a mínim tenim garanties que ens segueix. El programa de Tele Reus, clar, home, per descomptat. Sí, ja ho sé, ja. Heu quedat segons. Estic molt content perquè estic molt content que sigui un canal de Reus i a més que sigui un programa de la meva ciutat, no? I bueno, des d'aquí felicitar-vos i bueno, que per ser una televisió local té moltíssim mèrit quedar després d'un programa com l'Sputnik, que és a nivell doncs, Catalunya, no? Per tant, felicitats i endavant. I ara entrem a l'apartat referent a la cançó d'autor. Lluís Llach va guanyar dos dels tres premis d'aquesta categoria, el de millor disc pel Temps de Revoltes i millor cançó pel I tanmateix. Va sortir a recollir el premi el guitarrista Jordi Armengol en representació del cantant empordanès. En canvi, de manera sorprenent, el primer disc del Titot i el David dels Brams ha aconseguit que obtinguin el reconeixement de millor artista en aquesta categoria, una categoria un tan estranya per encabir-hi la nova faceta del Titot. Per mi, pel David, ha sigut una sorpresa, sempre es diu, clar, que has de dir, però per nosaltres sí que ho ha sigut, perquè nosaltres amb el David vam començar a fer això com a hobby, vull dir, divendres no hi ha concert que fem, anem a tocar en un bar, no? I de tocar en un bar va ser tocar amb cinc, amb alguna sala petita, i en un altre bar, i en una altra sala, i anar fent, no? El Sarri.